Bona tarda, quasi, gairebé. Em toca presentar aquesta tercera ponència, la ponència que porta pel nom el programa Compartim, generador de coneixement en el creixement dels equips. Per fer-ho, vaig fer una miqueta d'antropologia, d'arqueologia, dins l'àmbit de medi obert i de gestió del coneixement, i per fer-ho em vaig tindre que remuntar a un document de l'any 2006, del març de l'any 2006, on la col·laboració de la Marina Cerdà, una versada marina, ja comencem a treballar l'àmbit de gestió del coneixement. Aquella va ser una jornada, suposo que senzilla, suposo que feta en la immediatesa, on hi ha quatre tècnics, el Jordi Burcet, l'Eulàlia Quílez, la Sara Repiso i més endavant el Xavier Pedrós amb una altra comunicació, i van dir la seva. I aquí es va acabar. Va caldre esperar uns quants anys més, no? Entremig han passat 8 anys, 8 jornades com ara aquestes que anem presentant documents. Dius, home, han passat moltes coses amb aquests 8 anys. Déu-n'hi-do, suposo que sí. Perquè continuant amb aquesta miqueta d'antropologia, he fet un buidat de totes les persones que un dia o altre en aquestes 8 jornades, estem a la 8ena, ens hem assentat aquí dalt. Doncs mira, 24 persones diferents. 24 persones diferents d'un nostre col·lectiu vol dir que gairebé una de cada 5, tard o d'hora, no és que han participat, que hi ha gent que ha participat, però no ha pujat, no ha donat la cara, no s'ha expressat. Però un de cada 5 hem acabat col·laborant aquí dalt. I en 8 anys, quantes coses han tocat? 8 coses, algunes són repetides, doncs no. També fent un buidat de totes les activitats i de tots els anys que hem anat treballant, em surten 17 temes diferents. Per descomptat, el tema estrella moltes vegades ha sigut recurrent, el tema de la família. Però no només la família, hem parlat de la resiliència, hem parlat de la promoció del desenvolupament positiu dels nostres nois, hem parlat de la violència neonazi, hem parlat de l'escolta, de l'empatia, dels joves immigrants, un bon serpat. I la metodologia d'intervenció, carat, des d'aquella primera jornada que 4 tècnics amb unes comunicacions fan algunes aportacions fins a la que avui estem presentant, em sembla que el tema de creixement dels equips ha tirat molt, molt, molt endavant. Seguint amb aquesta miqueta d'antropologia del tema, l'any 2007, també ha plogut molt des de llavors, en la presentació hi trobo i llegeixo aquí, senyor Jesús Martínez Marín, responsable dels nous programes formatius del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. És a dir, suposo que és una persona que durant molts anys ha anat treballant i segur que en sap un niu. Per això, senyor Jesús, del tema en sabeu i us en parlareu. Gràcies. Bona aventura. Per invitar-me, va ser una sorpresa, estaven mirant, i de fet va ser ahir o abans d'ahir que vaig mirar el programa de veritat, pensava 5 minuts, després vam parlar de 5 minuts, 3 quarts d'hora, 3 quarts d'hora, Déu-n'hi-do, doncs ahir a la tarda vaig començar a fer i no sé el que ha sortit, avui jo no sé si serà heterodoxa o no serà heterodoxa, però... al final dictaminareu vosaltres si he encertat o no. Jo crec que sí, però tinc dubtes. Tinc dubtes de... aquesta és una de les imatges pròpies de la sala d'actes agafada des darrere. Per mi ha estat fàcil, tot i les preses d'ahir, perquè ha estat un col·lectiu, una comunitat de pràctica que diuen nosaltres, que he seguit molt, molt. Durant molt de temps posaven, com sempre, si tinguessin que parlar de bones... comunitat que estan fent la seva feina, la comunitat de Medi Obert de Justícia Llebre. Sempre parlaven perquè eren persones en impuls, en inquietud, en ganes, treballant temes, en la qual cosa nosaltres estàvem descuidats. Però va arribar un moment, i aquesta va ser la primera mirada o la primera reflexió que volia traslladar, va haver un moment en què jo no les tenia totes, va haver una certa crisi, i va ser en aquesta jornada, jo estava aquí pensatiu, estic aquí, la sala de repiso crec que està per aquí, hi ha persones conegudes del tema, estaven per aquí i de sobte van tenir aquí una pegatina. Això què vol dir? Això vol dir peligro. Què vol dir? Quan posem en marxa processos col·laboratius, sempre estem en la ratlla aquesta, la frontera, si ens anem cap al lado oscuro, per dir-ho d'aquesta manera, ho mantenim. És un equilibri molt fi. Un any abans havíem tingut aquí un col·lectiu
que per raons que ara no venen al cas, pues, s'havia posat i havia llegit un manifest reivindicant, havien passat la línia professional a la línia sindical, a la qual cosa aquest és un tema que les organitzacions madures han de reflexionar. En un moment determinat, el coneixement, si és compartit, si és col·lectiu, si és col·laboratiu, podia haver-se intoxicat o... Això és un tema que entra... I hem reflexionat molt. I llavors, aquella vegada jo vaig dir les jornades les preparem de forma autònoma, cada col·lectiu prepara la seva. I d'aquí la riquesa de les jornades, la intel·ligència col·lectiva està operant i han sortit com avui, moltes bones idees, moltes jornades, perquè han obert el radar de localitzar persones, l'han obert, i és possible per aquest tema. I en aquesta lògica va ser aquesta sorpresa. Una sorpresa perquè finalment, pues, efectivament, a la taula tenien la pegatina posada d'una persona que vingués de fora, i bueno, això què és? Aquí han passat el tema. I efectivament, el Quim Claveguera estava aquí, jo pensava, què pensaria el Quim Claveguera? I era el mateix Quim Claveguera que portava també la vegada, la qual cosa, efectivament, jo dic, descanso, puedo descansar. El recorregut té nivell de recorregut perquè efectivament és el tema. Era la ITV que s'havia de passar, efectivament, que era una metàfora boníssima, jo no sé si qui se l'ha acudit, era una metàfora boníssima, que efectivament que s'havia de passar una mena de reciclatge permanent que hem de passar i que anualment hem d'examinar i hem de fer l'actualització. La jornada de bones pràctiques serveix per això, fer una actualització. Si posem diverses metodologies d'aprenentatge dins de l'organització, una d'aquestes és aquesta, els propis parts comencen. I aquesta va ser, amb la qual cosa, bueno, podem continuar, i tant de bo continuar, que heu arribat a aquest nivell d'elaboració, i ara parlaré d'elaboració, d'aquest modèlic projecte de medi obert. Pues aquesta va ser. A la qual cosa, per a mi va ser un petit miracle, jo, de dir, sí, som capaços en una organització molt madura com el Departament de Justícia, que portem ja treballant 23, 24, 20, 30 anys, ja no nos creem nada. I en un moment determinat no som capaços d'entusiasmar-nos i de treballar per millorar, per ser més excel·lent. A partir d'una edat... me voy a cuidar la família, me voy a passear el perro, moltes coses d'aquestes, i aquí mantenia aquesta flama de... És un petit miracle. A la qual cosa parlarem de miracles. Parlarem de miracles petits, no aquest. Aquest és el que tocaria, el de la multiplicació dels pans i peixos, que és el que tocaria avui. Aquest no ho tocaré. El dubte que jo tinc és si la multiplicació o l'addició de petits miracles farien un de gran. No ho sé. Al final ho veurem o no. Que parlarem de petits miracles. I parlant de miracles, fent la reflexió ràpida del tema, em va venir al cap aquesta persona, que és Alain de Botton. Va fer un llibre, als 90, Les consolacions de la filosofia, i després ha tingut, és tendència, marca pauta, jo ho recomano. Està tot traduït al català i molta cosa al castellà i molta cosa al català. Assajos, pel·lícules, mil coses. L'arquitectura de la felicitat, ansiedad por el estatus, les consolacions per la filosofia. Una última, que jo he fet un post al meu blog, que parlava de podem aprendre religió per ateus. I tant és així, que està de moda, que de sobte el que ha fet ha estat recuperar, bueno, ha fet tota una empresa que es diu School of Life al Regne Unit, i ha recuperat una cosa que ell diu que es posarà de moda, que és el tema de sermons. Ho veieu aquí, perdoneu, aquest és un petit miracle que ara parlaré. Ha recuperat les homilies per ateus. Entonces, s'ha de pagar per anar a les 12:30 al Regne Unit a una mena de templo per ateus que ha obert. I aquí ho teniu, fenomenal. Entonces, jo pensava, a veure si em passaré jo de rosca i parlaré aquí una homilia, no voldria, amb tant miracles que ara contaré, parlarem de miracles. Seria en aquesta línia. Un altre miracle és que porta aquí, sabeu qui és, no? Aquesta cara que té, que lo porta aquí al costat de les botes. El dio Sergio Ramos està aquí al costat de les botes. Què fa aquí el Sergio Ramos al costat? Què té a veure? Té a veure una cosa. Jo segueixo l'Alain de Botton i també segueixo el Sergio Ramos, i molts més. Avui s'ha d'estar en el món, i estar en el món també és mirar tota aquesta part de...
Y de ahí el Sergio Ramos, hablando del Mundial. Chicos, decía él, que ganar el Mundial no es ganar la Copa del Barrio, no es ganar aquí, que es, yo digo, fue un proyecto de medio ver, después de 70 años, que ha dicho el Jordi, yo me quedo en lo de los 70. Después de tan... Es un petit miracle, també. És una idea de dir, a veure, que és un tema que tenen aquí, que no ho toquen, que ja ha funcionat, però si funciona no ho toquis, deixar-lo... Jo crec que tenia aquest nivell de valència. Això és un petit... I deia el Sergio Ramos que guanyar la Copa... Hem d'acreditar-nos i hem de reivindicar, com ha fet el Carlos Mendieta, com ha fet el Màrius, reivindicar i dir, sí que efectivament, és un tema que té molt valor i ens hem de creure cada dia. Aquest és el petit miracle que també... I ara ja sí que jo faig antropologia, me'n remonto. Aquesta va ser una de les primeres jornades que vam fer de Medioer, estava plena la sala, n'hi havia més en aquella època, érem més en el tema, i una de les persones que habitualment venia era la consellera Tura, que la teniu aquí al costat de la Roser Baig, no sé si era en aquesta, una d'aquestes, i la consellera Tura un dia en sortir de la sala, que estava pleníssima, en sortir de la sala, va dir, qui és el responsable de tot això? Tenia una... Todo el mundo levantó la mano, yo, el director del centro, yo. La Ana... No, digo, el responsable de que això funcione, de que això s'hagi fet una bona feina. Nos miramos, ¿quién serà? El Jordi Burset, vull conèixer el Jordi Burset. I va trucar al seu despatx i va ser fa 6 o 7 anys. En la idea de... I va ser una mena de toc d'atenció. Moltes vegades fent la cuina, fent la parafernàlia, però moltes vegades el que està sota o el que està mantenint el tema és el que és. I efectivament, jo crec, i aquí hem de dir, efectivament, tenia bon ull, la Montse Tura va identificar qui és el responsable. Si això es manté, efectivament, es manté perquè qui està darrere s'ho creu i s'ho està mantenint. I en aquest nivell que he tingut d'anar renovant anualment, que també és una lliçó apresa del que heu fet a Medioer, he anat renovant moderador i obrint. Podríeu dir, no, i si ja funciona el Jordi Burset, per què canviar? O sigui, una mena de mandat que us he posat vosaltres d'anar a canviar. Continuem. Un altre petit miracle. Aquesta de la 5a jornada de tècnic i Medioer també per a mi va ser un petit miracle. En aquella època, i parlant de comunitat de pràctica, les comunitats de pràctica tenen una vida caducant, no tenen una vida molt llarga, i passat l'entusiasme de 2, 3, 4, 5 anys, i al 5è any n'hi havia un cert esgotament, i efectivament jo vaig trobar, bueno, aquesta era l'exposició que se'n feia en aquella època, aquí està l'Andreu, les persones que explicaven, aquí està el públic, aquí, i és d'aquella jornada, de la 5a jornada del públic d'aquella època, que estava prenent notes, i el que a mi em va sobtar, em va dir, aquí n'hi ha alguna cosa diferent, va ser, aquest no és, un aplaudiment d'un minut, jo l'he posat aquí perquè no vaig tenir, un aplaudiment de més d'un minut, l'aplaudiment més llarg que ha hagut aquí mai a la sala d'acte del centre d'estudi, veritat, recordo, aquí alguna cosa ha passat, efectivament, sembla que era un aplaudiment d'aquell de tipus Ceaușescu, no, era un aplaudiment que... I què vau fer en aquella època? Per a mi va ser un quiebre va ser en el sentit de ja tenen esgotat, hem reflexionat molt sobre els productes que ha dit el Bonaventura, i vau fer una cosa tan senzilla com canviar el focus. Si hem treballat sobre el jove, hem treballat sobre l'adolescent, hem treballat en el medi verd, per què no ens adonem que n'hi ha una variable molt important que està incidint sobre aquest ecosistema, i són els pares. I vau fer, jo els tinc aquí, sempre els que puc els parlo d'ells, una mena de repertori de formació, informació per a pares, adreçat a pares. La qual cosa va ser tot un any, i per a mi va ser una mena de dir, mira, ampliem el focus, no es dediquen només a una part i treballem de forma... I va haver-hi disseny, i va haver-hi guió, i va haver-hi maquetació, i va haver-hi un munt de coses que va ser que això fos un tema supervalorat. Vaig explicar un dia que hi havia mestres i docents en un evento d'aquest tipus, i la gent volia, no, volem saber, volem conèixer efectivament, i ho tenim publicat al web i a la intranet, i vaig donar els enllaços, i efectivament és molt usat al departament d'ensenyament, és molt valorat.
Bé, va en aquesta línia. Coneixement útil i pràctic. Moltes vegades tenim la tendència de fer tractats, de fer, i aquí va ser una mena de, mira, anem al que interessa de veritat, posem-lo en valor i expliquem-lo. I a partir d'aquí, bueno, que se faci el que tingui. Un altre petit miracle. I després, efectivament, en tota aquesta època ha hagut moltes jornades, molta reflexió, violència dels joves, des del principi, la que comentava el Bonaventura, fins... Mireu, tota la biblioteca de documents que heu produït en 8 anys. Això es pot fer de mil maneres, però una manera més eficient que aquesta, i que no troba aquella barrera que moltes vegades se l'espera ha de saltar perquè arribi, ja està incrustat, està en, diguéssim aquesta paraula en anglès, embebido en el vostre sistema de funcionament. Tota aquesta quantitat de coneixement que heu treballat i que està disseminat. I arribem a l'any passat, està per aquí Sara Repiso, l'any passat va ser la presentació, que jo crec que també una comunitat que ja estava esgotada, que s'havia donat ja una altra oportunitat de produir coneixement, arriba un moment en què de forma anual si està fent tot aquest nivell de producció, arriba un moment que ja no t'acaben, els temes s'esgoten i les persones s'esgoten, i arriba un moment que vas esgotar i van decidir fer una pel·lícula, i va haver una pel·lícula que és tipus 30 minuts, i si ja faltava alguna cosa per afegir la maquetació, va fer el que és tot un documental de nivell, que podien mirar a TV3 30 minuts un diumenge a la nit. Pues aquesta pel·lícula té un guionista, té el nivell de muntatge, el nivell de so, el nivell d'història, la narrativa que s'ha de contar, és la manera d'explicar la vostra feina. Jo me'n recordo que va ser tota una feinada enorme, enorme, enorme. Ara, el que heu participat sabeu el que significa treballar en el tema audiovisual, doncs aquí ho teniu perfectament. Per a mi va ser també un petit miracle, perquè va ser una mena de un as de la manga. Tenim comunitats que ja han donat tot el que havien de donar i al final es plantegen fer la pel·lícula coincidint en, no sé si era el 30 anys del tècnic de medi obert, del DAM, l'època prèvia, i van fer la pel·lícula. I efectivament, arribem al gran miracle. Aquell miracle és el projecte. No, no és gran miracle en el sentit aquell de pan i peixos, però sí que és un miracle. Això és una fotografia que el que té sota és l'aura. Jo no he fet cap... Mireu, no s'ho veu aquí, però és una broma, no és aura. Però sí que és veritat que és una mena de Champions League. Estem ja en la Champions League, estem ja fent un tema que ens hem atrevit a fer una pel·lícula, a fer formats diferents d'aquest tipus. I per què no fer? Imagineu el que és la intel·ligència col·lectiva treballant, arribant a aquest nivell. I efectivament, aquest matí aquí hem tingut ja l'exposició, posar-lo en valor precisament aquí a les tres persones que han parlat en la primera. Ara el que explicaré no és un miracle, és un error. Aquí teniu al Miquel, al Salvador, que li han posat el nom meu. És un error. Mira la fotografia i diu, pues sí, aquí no havien canviat. El que per cert, ha estat fantàstica. El segon bloc no heu fet servir de PowerPoint, a la qual cosa jo me n'alegro, perquè estem reivindicant el mal ús del PowerPoint, moltes vegades entestem en fer servir PowerPoint. Si se'n fa, de forma diferent, sisplau. Si no, acaben esgotats i acaben desconnectats. M'ha agradat molt la teva, Salvador, i efectivament la de la Elisenda, fantàstica. Ara la pregunta està per aquí. Et preguntaré si ha anat algun curs dels que fem per fer servir de forma adequada el PowerPoint o ha estat d'autoaprenentatge. Moltes vegades les coses de veritat bona l'aprenem de forma d'autoaprenentatge. Et preguntaré, perquè tinc el dubte, si ha estat una cosa natural i intuïtiva o ha estat una mena de curs, perquè és la lliçó de com s'ha de fer un PowerPoint. Sigui adequat i que vulgui comunicar. Un altre petit miracle. El dia 3 de desembre tenim una jornada, la vuitena també del programa Compartint, i portem moltes bones idees i experiències de processos participatius. Està la UOC, fantàstic, procés participatiu. Està l'Ajuntament de Barcelona, campió de processos participatius. Ara ha fet una cosa que es diu la Casa de les Idees,
Aquí. Está el CCCB LAT, campió en implicar a les persones en el tema museístic, canviar els contingut, el recorregut, que la gent no opini, d'espectadors passen a actors, com diuen els responsables del CCCB. I efectivament, també està, jo he volgut que estigués, perquè és un tema que havia d'estar en aquest mateix nivell, el projecte de Medio Verd. Incrustar formes col·laboratives en espais molt jerarquitzats, en el que trobem una densitat de jerarquia molt elevada, que no està impedint que efectivament que es puguin aflorar, es puguin tenir en la percepció que és possible projectes d'aquest tipus. La qual cosa jo dic, tant de bo totes les organitzacions n'aprenguin d'una manera que és possible, molt complicats, d'articular experts que posin la seva part, han d'estar ben lligat en el coneixement intern, ha d'estar ben lligat en l'estructura, ha d'estar comprat per la... i nos enrefiem de vosaltres per l'alta directiva, i tot això pot fer una producció com aquesta que ja ha saltat la barrera més gran, que és la cultura del canvi. Hem d'acceptar un nou projecte que ve, un altre més, si ja estaven bé. No, no, aquí cap resistència, però si heu estat vosaltres el que heu fet. A la qual cosa ja tenim el repertori per posar-lo en marxa. M'ha agradat molt la metàfora que has empleat del sistema financer. Moltes vegades tenir les idees, posar-les en marxa. I posar-les en marxa és, moltes vegades, no és perquè no siguin bones, mil coses, perquè venen d'altres, perquè no són protagonistes, perquè no estan en la nostra cultura, mil coses. D'aquesta manera ja heu donat aquest salt tan complicat que és posar-lo en marxa, ja ho teniu. Ara és qüestió ja de fer la part més fàcil. Pues aquest per a mi també és un petit miracle. I és un petit miracle també, que és el de la reproducció, també la comunitat de Medio Verd ha fet el de la reproducció. A Tarragona, la FIRSO fa 4 anys i la PLEC, ara, és una mena de derivació. Tota la força que ha tingut i té Medio Verd ha estat o està ara a Tarragona, molts de les persones que havien participat en Medio Verd, tipus Paco Moreno, Jordi Burset, Salvador, estan fent feines molt bones, que arribarà un moment en què també tindrem que fer una mena de posada de llar i explicarem el que esteu fent. Tant de bo acabessin bé, acabessin aviat en el tema. També per a mi és un petit miracle, és una mena de derivació. No havíem pensat fer una planificació específica a Tarragona i persones que havien estat en aquest nivell, no? Per què no treballem també? Que vau fer de la CIRSO va ser fantàstic. El que esteu fent ara de la PLEC, per a mi, és un dels temes que s'han d'explorar. S'han d'explorar en persones que tinguin aquesta curiositat per anar més enllà en temes tan complicats com són els tecnològics o la interfaz tecnològica en l'usuari. És tot un canvi. Bé, aquesta metodologia, vaig acabant, aquesta metodologia, podem preguntar què ha passat o què està aportant. Respostes aquí ràpides. Los clàssicos. Dime y lo olvido, enséñame y lo recuerdo, involúcrame y lo aprendo. El que treballem des de formació, centre d'estudis, portem tot aquest objectiu de que la gent estigui formada, sabem que hem de fer servir les millors estratègies i metodologies en cada moment. I ara la que toca, després de tenir persones amb molta experiència, amb molt de temps, ja treballant, o toques per aquesta via o la gent se queda a casa. La resposta està en els clàssics, gent involucrada, hem d'involucrar les persones, involucrar-los fins al final. Aquí tenim la que era una subdirectora general de l'època, fins arriba del tot. Persones que estan a la base, persones que estan discutint amb passió sobre el tema professional. Jo crec que és el que toca. I aprendre de l'experiència de la resta. Aquí tenim una gran acumulació d'experiència, molta experiència. Tenim, ja, no sé si és bo o dolent, però el que estem ja a la sala i el que ja estem en el Departament de Justícia, des dels 80 que van començar les transferències en justícia juvenil, després a presons en el 84, ara celebrem els 30 anys del centre d'estudi, tenim molta experiència acumulada i aquesta és una experiència que hem de reciclar i hem de posar en valor. Posar en valor què vol dir? Els experts que són, sou vosaltres. Aquestes són les persones. Si donem la capacitat i la metodologia a la cuina perquè feu coses, podem fer. Aprendre de l'experiència, compartint-ho. Aquí tenim més gent que està compartint, aquí estem, el Rubén, no sé si està per aquí, el Rubén l'he vist abans, una fotografia ja antiga, no sé si l'agradava, i l'Anna, compartint, i potser l'hora de diversificar, tenim un perill, si no diversifiquem aquests formats ja estan ja al final, ja no acaben, persones que tenen ja 40, 50 anys, que han fet 40 cursos,
no les portes a fer un curs més, perquè o ha de ser molt interessant o el professor molt atractiu, i amb això 10 minuts sí tenint assegurada l'atenció, però passat 10 minuts la llista de la compra i és un format que ja no acompanya. Hem d'oferir, com la que heu fet, eines diferents que involucri, perquè si no tindrem aules buides. La gent no vindrà, no podrà sortir. Llavors, és fer el canvi, passar al peer-to-peer, n'aprendre tots plegats, amb mestres, necessitem mestres, necessitem experts, gent amb criteri, però en un nivell d'acompanyament, que és el que heu fet vosaltres, acompanyar perquè això tingui una orientació precisa, vagi més ràpid, vagi més accelerat i al final tingui una mena de... Sí, estem segurs del que el que hem fet està ben fet, perquè tenim persones, però el coneixement ha d'estar en les persones que ho tenen. I aquest és el repte, acció, diversió i repte. Aquest és l'aprenentatge i és el que diem nosaltres, si el compartim aporta alguna cosa és perquè estem aportant aquesta via, aprenentatge experiencial, i jo crec que en el futur la tendència és aquesta. A mi no me cuides ir ara perquè és que m'aburro, per molt interessant que sigui, no me'n veig ja en una posició d'espectador. Ara ja el que toca és hem de posar a treballar i hem de buscar la informació i hem de ser nosaltres mateixos el que explorem el tema. Un altre, bueno, això no és un miracle, això és una metàfora, dues metàfores per acabar, ja acabo amb el que aporta moltes vegades aquest tipus de metodologies. Són dues metàfores molt curtes i ja acabo. El so és el que no. No tenim cap tècnic de so a la sala? Una broma, molta vegada ahí tenir el mètode i si no deixant la gent el que posaria ara encara és pitjor, i tiro piedras a mi tejado, un moment. Entonces el que aportem. No. Se resiste. Un moment. L'altre que volia dir és aquest. No sé si l'heu vist o el coneixeu. També és una metàfora, moltes vegades si no tenint a les persones treballant en temes que de veritat els tenen canviat, posava el Salvador la canció de Bob Dylan, han canviat i hem d'estar al temps que estem, i avui en aquesta experiència, en aquesta edat, en aquesta manera de fer, necessitem temes de relleu, i aquest és, ja no admetem de cap manera ser una part d'això, ja ha canviat, i han canviat pels CAPs. Els CAPs són els primers que han de demanar col·laboració. La jornada del dia 3, que esteu invitats, sisplau,
parla d'això. Avui, moltes vegades, ni l'autoritat, la jerarquia està discutida, ni el coneixement tècnic, moltes vegades, ni el coneixement tècnic, en la qual cosa la legitimitat d'on ve? Ve fer partícip a la gent. És un tema que no és meu, és un tema que és de tot. Anem a fer-lo entre tot. I si són capaços, ho farem bé. I si no són capaços, no ho farem bé. És l'única manera que tenen avui de sortir-nos i de gestionar i de treballar i de conviure en aquest món tan complex com és l'actual. Fer-lo de tot. Aquest és el tema. I creient de veritat en processos participatius. Aquesta jornada del dia 3, que estareu ben representat per l'Andreu Stein, n'hi ha exemples que han sortit malament. Moltes mirades gerencials en el que la participació és un suggeriment, pues no acaba, un suggeriment es pot acceptar o no es pot acceptar. Si de veritat anem a processos participatius, té la part de suggeriment i la part de compromís. És un compromís en el que tots plegats estem treballant en, i de veritat, i ha de ser de veritat. Bé. Això què vol dir? La teoria de la larga cola, que avui la intel·ligència està repartida i si són capaços de fer aquest nivell d'interrelació, de comunicació, de buscar la manera en què poder fer un nivell de repositori, de connexió compartida i articular en una bona metodologia, perquè això sigui pràctic, sigui rellevant i sigui ben aplicat, haurem guanyat molt. Moltes persones tenen més capacitat que no pas unes poques. Aquesta, simplement, la teoria és aquesta. La dificultat, efectivament, és articular de forma efectiva el tema. I això està fent la participació real de les persones, que jo crec que avui ha estat el cas. És un tema, és un treball participatiu, col·laboratiu de veritat i que ha aportat un salto, podem dir, ha aportat una manera de fer que jo crec que recomano que podria ser molt bona per a la resta d'organització. Moltes gràcies per la vostra atenció. Les dues últimes edicions del programa Compartim a Medi Obert. Estem parlant dels anys 2011, 2012, 2013 i estem parlant també de dos moments diferenciats. Els anys 2011 i 2012 vam tenir una comunitat de pràctiques que gairebé podríem batejar de clàssica. Teníem una moderadora, la Sara Rapisso, érem un grapadet d'entusiastes i ens vàrem marcar la revisió del model d'actuació en medi obert. Anem i li posem un títol també, construïm un model. No? Ni més ni menys, ni tenim àvia ni falta que ens feia, o sigui, ens ho fèiem tots sols. Ben aviat ens vam adonar de que les intencions eren molt bones, però que la tasca era massa gran per nosaltres, no? No tant pel volum de feina, que això no ens venia d'aquí, sinó pel mateix concepte. Qui érem nosaltres? Un grapadet de professionals amb ganes de fer coses per a determinar l'actuació del conjunt del col·lectiu. Bé, en conseqüència vam reorientar la tasca i ens vàrem centrar en assentar les bases d'allò que hauria de ser una futura revisió del model. Al final, després de moltes dificultats, i també cal dir-ho, d'una implicació del col·lectiu que quedava lluny del que volíem i del que necessitàvem, ens vam centrar en l'edició d'un reportatge, en esparrat abans Jesús, que sota el títol justament de Construïm un model, ens va portar un recorregut històric dels 30 anys de feina feta en el nostre col·lectiu. Tot portant-ho cap al terreny de com caldria atendre a les noves necessitats sense perdre el factor humà de la nostra intervenció professional. Un cop realitzada la presentació del reportatge de la jornada corresponent, la comunitat de pràctiques d'aquests dos anys, 2011 i 2012, va fer una última actuació, dissoldre's. I la dissolució de la comunitat de pràctiques, el novembre de l'any passat, tot just ara fa un any, va ser sota uns arguments molt concrets que consten al nostre manifest de Sau. Després de molta feina feta, al llarg dels anys, recollíem els aspectes positius, recollíem els aspectes que consideràvem negatius o millorar, i enteníem que era el moment de passar el testimoni a la direcció general perquè la feina tingués la continuïtat sota uns paràmetres diferents. Però Medi Obert és una cosa, dic cosa, amb vida pròpia i amb les seves inèrcies,
i amb la seva capacitat creativa constant. A l'hora que es passava el testimoni a la Direcció General, per la continuïtat de la feina, i aquesta ho incluïa en els seus objectius, es feia per part d'un grup de professionals una primera proposta, molt treballada, de revisió del projecte tècnic. És el col·lectiu qui va marcar el camí a la Direcció General? O va ser la Direcció General qui va dictaminar allò que s'havia de fer? Justament plantejo aquesta pregunta en veu alta per subratllar la poca importància que té aquest plantejament vist així. Justament. Allò que realment és important, que trobo important, és la confluència dels interessos. I aquesta confluència d'interessos justament és el que ens ha portat avui aquí amb un projecte tècnic renovat. I això penso que cal subratllar-ho. Ens situem ja entrats a l'any 2013, que va començar l'actual comunitat de pràctiques, aquesta segona part de la que us volia parlar. Ara ja no estava formada per una emoderadora i un conjunt d'entusiastes. Aquesta comunitat de pràctiques estava formada per tot el col·lectiu de Medi Obert. Des de l'àrea de Medi Obert es van crear una sèrie d'estructures, la comissió impulsora, la comissió redactora, es van anomenar uns entusiastes, els coordinadors de cadascun dels equips de Medi Obert, es van escollir un metodòleg, uns assessors, es va acompanyar d'un parell de moderadors amb un encàrrec força líquid i endavant amb la feina. I llavors va passar una cosa curiosa que entenc que mereix destacar-la. Destacar-la i pensar-hi. A nivell de comandament ens diuen què hem de fer. Ens acompanyen d'un índex força tancat i se'ns marca una temporalitat del tot prussiana. Tenim tots els ingredients per pensar a priori que la tasca fracassaria. Però ens posem majoritàriament a treballar des d'una barreja a parts iguals entre l'ordre i la llibertat. L'ordre per fer-ho d'una manera determinada i la llibertat per aportar tècnicament allò que creiem convenient. Semblava impossible. A veure, els dies 5 i 7 dimarts d'aquest any, fa menys de 9 mesos, es van fer els seminaris on es va explicar la feina a fer. Se'ns va explicar què faríem aquesta feina i a més se'ns va explicar com ho faríem. Quants van confiar que el novembre d'aquest any estaríem aquí amb un projecte tècnic revisat i a sobre publicat, que en aquell moment no estava ni previst? Segur que pocs, però aquí està. Aquí està. Fa poc et vaig sentir dir, Jesús, parlant justament d'aquest procés que, poso cometes, quan se'ns demana que treballem i produïm, ens posem les piles. I penso que reflexem molt bé allò que hem fet al llarg d'aquest procés. I tot aquest procés, penso que damunt de la taula també ens deixa una paradoxa en la qual també m'ho vull entretenir. La queixa principal del col·lectiu de Medi Obert es centrava en dos aspectes, fonamentalment. Per un costat, la definició tan tancada de l'encàrrec, i per l'altra banda, els terminis de treball. El resultat és el compliment de l'encàrrec, sincerament penso que amb un alt nivell de qualitat, i per l'altra banda, el compliment també dels terminis temporals. I llavors em faig una pregunta que traspasso també amb una bona dosi de provocació. Els processos col·laboratius funcionen millor de manera jeràrquica? I aquí deixo la pregunta. És una paradoxa discutir, pensant-hi en el futur de les comunitats de pràctiques, que justament està en discussió des d'aquí, des del centre d'estudis. En aquesta línia, permeteu-me que us llegeixi un trosset molt petit d'aquest manifest de Saula amb el qual es va autodissoldre la comunitat de pràctiques anterior, que dèiem: facilitar espais per compartir experiència i promoure la possibilitat de generar iniciatives de recerca i innovació professional hauria de ser una premissa fonamental de l'administració, un dret dels empleats públics i un deure dels mateixos d'exigir-ho i aprofitar les oportunitats donades. Obliga, ens existeix i ens posa a les nostres mans. L'actual comunitat de pràctiques, la d'aquest any, tenia l'encàrrec de la revisió del projecte tècnic de Medi Obert. I aquí el tenim ja revisat. Feina feta. Tot el que vingui a partir d'ara és una altra cosa ja. És obvi que quan dic feina feta no vol dir feina acabada, tancada, no.
S'obre ara un nou període d'implementació, de seguiment, d'avaluació. No només no està acabada la feina, sinó que comença un munt de feina. Com s'ha de fer? Qui l'ha de fer aquesta feina? El com? El com caldrà definir-lo, caldrà construir-lo en base als aprenentatges d'aquests 8 anys de programa Compartim a Medi Obert, entre altres coses. I per concretar el com, molt probablement seria vàlid allò que cantava el Raimon, de qui perd els orígens, perd la identitat, però caldria prendre bona nota de com ho transformava Espriu. No només hem de fer memòria per no perdre la identitat, sinó també per poder respondre la pregunta què volem ser. I per últim, respecte a qui ha de fer-ho, jo tinc molt clara una resposta tan senzilla com poc pràctica, és tots. I amb això acabo. Moltes gràcies.